Hola, bon dia. Som en Marc Escalé, la Bruna, en Marc López, l'Ariana, l'Aleix i jo, l'Adrià. I ara us presentarem el nostre petxacutxa sobre l'energia. Ens va interessar aquest tema perquè vam escoltar la notícia de la pujada de la llum, ja que a la nostra escola participem en el projecte desendollat d'estalvi d'energia. Llavors, a l'octubre del 2013 es va parlar d'un nou increment de la tarifa de la llum. Al desembre, el president del govern espanyol va dir que intentaria impedir que el rebut de la llum pugés un 11%. Al gener del 2014 segueixen dient que hi haurà un augment de la tarifa elèctrica d'un 11%. Aquest mateix mes van afirmar que la pujada de la llum... Al febrer d'aquest any s'anunciava que el consum de l'electricitat baixarà un 7% i que la potència pujarà un 18%. També aquest mes van afirmar que la pujada de la llum d'un 11% quedaria anul·lada i pujaria només un 3%. Espanya encara no reconeix la pobresa energètica perquè hi ha molts interessos econòmics de les companyies. L'energia és tot allò capaç de produir canvis en els cossos o de realitzar un treball. Tipus d'energia: la cinètica, com el vent i l'aigua en moviment; la lluminosa, com el sol; la sonora, que emet sons; la química i l'elèctrica, la més comú; la nuclear, que utilitza l'urani i elements radioactius; i la tèrmica, com el sol i el foc. La hidràulica i l'eòlica són inesgotables i netes, però són discontinues i provoquen impactes ambientals. La solar és renovable, neta i no contamina, però és intermitent i cara. La tèrmica és la més barata, eficient i poc contaminant. L'elèctrica és la més cara i eficient. I la nuclear... L'energia és tot allò capaç de produir canvis en els cossos o de realitzar un treball. L'energia és tot allò... Un exemple podria ser la transformació de l'energia cinètica en treball, mitjançant una roda hidràulica que aprofita l'energia de l'aigua per transformar-la en moviment. A l'abocar l'aigua fa moure la roda hidràulica, que fa que el cordill s'enrotlli i aixeca. L'energia s'obté de diferents fonts i aquestes poden ser de dos tipus. Fonts renovables, és a dir, les que mai no s'esgoten, com el sol, l'aigua en moviment i el vent. Aquestes són més netes i no contaminen. I les no renovables, que són les que acaben esgotant-se, com el petroli, el carbó, el gas i els elements radioactius. Les fonts no renovables són la base del nostre creixement econòmic i demogràfic. Sense ells, el sistema es col·lapsaria. El 2003, la combustió de petroli, carbó i gas natural va representar un 83,3% de la producció energètica mundial. La placa fotovoltaica produeix electricitat contínua, mentre que la que consumim és corrent alterna. El petroli, el carbó i el gas natural són alhora combustibles fòssils, és a dir, s'han originat per la fossilització de matèria orgànica. És un procés molt llarg, que dura milers i milers d'anys. També són grans contaminants i, en particular, els principals responsables del canvi climàtic a causa de les emissions de diòxid de carboni. La majoria de màquines i aparells de la vida diària funcionen amb energia elèctrica. Aquestes produeixen unes centrals elèctriques en un generador connectat a una turbina amb pales. Quan es fan girar les pales, el generador transforma l'energia en electricitat. La central nuclear usa un reactor nuclear. Es basa en reaccions nuclears de fusió d'elements pesats com ara l'urani o el plutoni, cosa que genera calor. Una central hidroelèctrica és una instal·lació que permet aprofitar l'aigua en moviment dels rius per generar energia elèctrica. La central eòlica es conté a partir de la força del vent per generar energia elèctrica. La solar, a partir de les radiaccions del sol. I la tèrmica es conté a partir de tres combustibles fòssils, com ara el carbó, el fuel o el gas natural. La nostra societat consumeix enormes quantitats de combustibles i electricitat. Tots els aparells que fem servir necessiten algun tipus d'energia per funcionar. L'ús racional de l'energia elèctrica és l'ús conscient per utilitzar els estris electrònics. I ara veurem els problemes que comporta l'energia i l'ús més racional. Per tant, fer-ne un mal ús pot ocasionar problemes com canvis en el paisatge, contaminació i esgotament de les fonts d'energia no renovables. D'aquesta manera, estalviar energia és més senzill del que sembla. Aquí en tenim algunes mostres: utilitzar el transport públic i apagar els llums quan no són necessaris. A la nostra escola hem participat en el projecte Desendolla't per tal de fer aquest estalvi, organitzat pel Consell Comarcal. Aquest permet assolir un triple benefici: un de mediambiental en forma d'estalvi energètic, un d'econòmic en forma de despesa pública i un de socioeducatiu.
Ens va visitar en Santi Altimires, pare d'una companya de classe que és enginyer elèctric. La seva feina consisteix en dissenyar circuits elèctrics perquè l'electricista pugui muntar-los. Ens va comentar que per fer la seva feina no calia tenir molt físic, però sí que calia pensar força. També va venir a veure'ns en David Tió, un altre pare d'un company de classe que és electricista. Ens va dir que la seva feina era muntar el que l'enginyer dissenyava, com per exemple circuits elèctrics, reparar la part elèctrica d'algunes màquines, etc. També ens van donar un cop de mà a l'elaboració de circuits elèctrics. Igualment, ens va ensenyar la diferència entre els materials conductors i aïllants. Els conductors permeten passar l'electricitat a través d'ells, com el ferro o els metalls. En canvi, els aïllants no permeten el moviment de càrregues elèctriques, com el plàstic o la fusta. Per fer circular el corrent elèctric necessitem un generador, cables elèctrics, un receptor, l'interruptor, un comptador i elements de protecció. Hem construït tres circuits elèctrics, un de senzill per comprovar quan és haver-hi tancat, un en paral·lel i l'últim en sèrie, per veure diferents punts de llum. Aquí en teniu la mostra. Aquest és el nostre petxacutxa. Esperem que hagi estat del vostre interès i que n'hagueu pogut gaudir. I ja sabeu, cal fer un racional de l'electricitat i per no haver utilitzat les energies renovables per respecte i conservació del nostre medi ambient. A part, també pot significar un estalvi econòmic. Gràcies a tots per la vostra atenció.